Ja ho han sentit. Per segon any consecutiu es tripliquen ses vendes de vehicles elèctrics a Eivissa, passant de 27 a 2019 als 267 del 2021. Els motius poden trobar-se en tres beneficis: la reducció d'emissió de CO2, l'estalvi en combustible, així com ser previsors davant d'institucions que cada volta premien més a elegir aquests vehicles. Tot i així, és qüestió de fer càlculs. És un càlcul molt fàcil. Un vehicle tèrmic, un vehicle gasolina, ve a gastar entorn d'uns 7 litres en 7 quilòmetres. Si això ho multipliquem per el preu que està el combustible, no baixem de 10 euros fets aquests 100 quilòmetres. Amb un vehicle elèctric, així com està el quilowatt, i si poguéssim carregar-lo en la tarifa nocturna, que és molt més barata, fer aquests 100 quilòmetres, el que paguem de lluny ve ser uns 2 euros. Segons les dades de l'Institut d'Estadística de les Illes Balears, la matriculació d'aquests vehicles a Eivissa suposa 6,83% amb la quota de mercat, estan per damunt de la mitjana nacional i l'autonòmica. Tot i que el perfil del consumidor no està especialment definit, la majoria són particulars. La gent ja està més conscienciada mediambientalment. Els ajuntaments estan donant ajudes que amb la pegatina, diguem, de zero emissions, evita que tinguin que pagar el tiquet de sora a Vila. Encara que tant elèctrics com híbrids tenen preus més elevats que els motors tèrmics, aquest govern ara actualment té ajudes en el cas dels vehicles elèctrics fins a 7.000 euros d'ajuda en el cas que xaterrem un vehicle antic i de 5.000 euros en el cas d'un híbrid enxufable. L'increment de vendes va de la mà amb l'augment de punts de càrrega repartits a Silla, uns 50 en total. Segons Ibestat, les Balears tenen la major puntuació de tot el país en infraestructura de recarga amb 16,7 punts, quan la mitja europea és de 20,6. Tot i així, des del concessionari Punic Auto asseguren que se'n necessiten més per cobrir aquest increment de demanda i també perquè incentiven els compradors, ja que suposen una facilitat més per l'ús diari. En la via pública, carregant-los un pell d'horetes, tenim de sobres per fer 50-60 quilòmetres diaris. La tecnologia avança i ho fa també als vehicles. Tant híbrids com elèctrics s'han convertit en una opció de compra per als eivissencs que ja no només busquen un mitjà de transport, sinó que estan conscienciats amb el medi ambient i amb estalviar.